Molt bé, bon dia a tothom i benvinguts en aquest acte. Realment és un luxe i un privilegi veure aquest saló d'actes de l'Hospital ple de gom a gom. Suposo que estan motivats per al gran projecte que els hi presentarem, però imagino també que la presència de la persona que tinc a la dreta, que és una persona que tots admirem i que seguim, suposo que és un motiu també per omplir aquesta sala. En qualsevol cas, benvinguts. El meu nom és Josep Maria Campistol, soc metge, nefròleg i soc en aquests moments el director general de l'Hospital i els hi dono la benvinguda. Com dèiem, m'acompanyen a la meva dreta, no cal la presentació, el Marc Márquez, conegut per tots, i tots l'admirem i el seguim i patim algun diumenge, els dissabtes no tant, però algun diumenge. Tenim el doctor Adán a la meva esquerra, que és el cap de l'Institut d'Oftalmologia, i a l'esquerra el doctor Adán, l'actor, que segur que tots el coneixen vostès, el senyor Josep Maria Pou. Abans de començar aquest acte, si em permeten, veurem un vídeo que crec que començarem a motivar-nos. Endavant amb el vídeo. El que mai no em cansaria de veure. Uf, en general, la vida, no? Lo que nunca me cansaría de ver. El que mai no em cansaria de veure és el somriure dels meus nets. Pues lo que nunca me cansaría de ver es el doctor Adán. Hay una cosa, si pienso, que me acompaña desde que yo era muy joven. Es una pasión que tinc, es una locura. Es una grabación de una actuación de Jacques Brel cantando su famoso tema, No me quito pas. No vull semblar un frívol, no? Però jo no em cansaria mai de veure jugar a Leo Messi. Per mi aquests somriures representen les ganes d'aprendre, de créixer, els somnis pels quals lluitar per fer un món millor. Que tenia que entrar a quirófano, claro, yo no entendía por qué tenía que entrar y me daba mucho miedo. Y el doctor Adán me vino a buscar él directamente y me llevó a ir al quirófano y en ningún momento me dejó sola. Ese plano corto de Jacques Brel con esa emoción contenida. Veure'l jugar em provoca una sensació que no havia tingut mai a la vida veient jugar a futbol, que és riure. Y en aquel momento me produjo tal emoción, llegué a las lágrimas, por supuesto, piel de gallina, nudo en la garganta. Yo creo que hasta temblé viendo esa actuación. Siempre venía con la madre. Y siempre veías el cuidado que ha tenido la madre y cómo ha vivido la madre la enfermedad de ella. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Segur que tots tenim moltes coses que mai ens agradaria deixar de veure, i igual que ens has explicat el senyor Pou, el Queco Novell, la Yasmina Moreno i la senyora Cristina Fargas, segur que tots tenim les nostres coses personals i realment tots plegats donem molta importància a la visió. Jo volia agrair realment a la gent que ha participat en aquest vídeo, als que han dirigit aquest vídeo, a l'Alfredo, a l'Albert i una mica tots plegats per aquest vídeo realment tan emotiu, donant importància realment a la visió, a la vista, que és una cosa que a vegades no ho tenim en compte i que segur que si simplement en un segon penséssim què faríem sense veure, tindríem moltíssimes dificultats. Bé, benvinguts doncs en aquest acte comunicatiu on els volíem explicar i volíem presentar bàsicament a la premsa i a tots vostès i a tots vosaltres aquest
projecte que estem desenvolupant en el marc de l'Hospital Clínic i en concret en el marc de l'Institut d'Oftalmologia liderat per el doctor Dan. El doctor Dan els explicarà el projecte en detall, però jo abans, com a metge d'aquesta casa i com a director general, volia posar en valor tres elements per què estem aquí aquest dematí. El primer és l'oftalmologia. L'oftalmologia és important, segur que és important, i segur que tots li donem importància, i sobretot quan patim de manca de visió o de problemes de visió, n'hi donem més. Però, repeteixo, simplement, si ens abstraiem un segon i pensem què seria la nostra vida sense visió, segurament li donarem encara més importància, com podem veure i veurem durant aquesta presentació. Per tant, l'oftalmologia, igual que la cardiologia, l'oncologia, la nefrologia o la cirurgia ortopèdica, són especialitats importants per aquesta casa, on tenim una responsabilitat de territori, una responsabilitat de terciarisme, i per sort tenim un gran equip i un gran lideratge liderat, valga la redundància, per part del doctor Dan. Per tant, l'oftalmologia és una especialitat important per a la direcció de l'hospital, és una especialitat important per a aquest hospital, i aquí estem realment per presentar-los el projecte. El segon element important d'aquest projecte és que és com intentem fer les coses en aquesta casa, sempre amb tres pilars: l'assistència, que és l'element òbviament fonamental, però alhora la docència, la recerca i innovació. Aquest és un hospital de recerca, creiem que la recerca és bàsica per la millora, per al progrés, per al futur, però alhora has de garantir l'assistència i la docència. I en aquest sentit, crec que integrar assistència, docència i recerca és el nostre esperit, és el nostre ADN, i veuran vostès que quan compartim el projecte, d'alguna manera es posa més en relleu aquesta interacció d'aquests tres elements: assistència, docència i recerca. I el tercer element important que veuran vostès a l'explicació del projecte i a la presentació del doctor Dan és la part cooperativa, la part social, la part de responsabilitat social corporativa. Aquest és un hospital assistencial que intenta donar la millor qualitat assistencial dels nostres malalts, intenta previndre malalties, fem recerca, intentem fer la docència amb la millor qualitat, però alhora creiem que tenim una responsabilitat social. Des de fa molts anys, l'hospital col·labora en temes socials, amb el que en diguem el Fons d'Ajuda Humanitària, creat fa pràcticament 20 anys, però en els darrers anys, en el marc del pla estratègic del nucli, hem donat força en aquest projecte, en aquesta part cooperativa, i veuran vostès que aquest projecte que avui els hi presentarem, hi ha una part cooperativa, una part solidària important, que per sort tenim un gran ambaixador, que és el Marc Márquez, que segur que farà una feina bona i aconseguirem realment millorar la salut visual de malalts, de països, de ciutadans que no tenen realment els nostres recursos. Per tant, crec que aquest projecte abarca una especialitat molt important per nosaltres, com és l'oftalmologia, té les tres vessants: assistència, docència, recerca, i alhora incorpora la part col·laborativa. Per tant, crec que és un projecte únic d'una institució sanitària pública com és l'Hospital Clínic de Barcelona, i a la qual volem realment presentar i els volem realment demanar la seva col·laboració per fer la realitat un somni que va tenir des de fa molts anys el doctor Adán i tot el seu equip, i que crec que avui l'estem realment construint i el farem realitat. Abans de donar la paraula al doctor Adán, m'agradaria també que passéssim un segon vídeo on comencem a anticipar una mica aquest projecte. Podem visualitzar aquest segon vídeo? Gràcies. L'Institut Clínic d'Oftalmologia de l'Hospital Clínic de Barcelona és un centre acadèmic en el qual s'uneixen l'assistència, la docència, la innovació i la recerca amb la finalitat de curar més i millor els nostres pacients. L'Institut Clínic d'Oftalmologia de l'Hospital Clínic coordina l'oftalmologia de l'Àrea Bàsica de Salut Integral de Barcelona Esquerra, que correspon a uns 500.000 habitants, sent al mateix temps centre de referència per a la patologia complexa oftalmològica d'una àmplia zona de Catalunya. L'any 2018, l'Institut Clínic d'Oftalmologia de l'Hospital Clínic es van visitar un total de 50.000 pacients i es van intervenir quirúrgicament uns 4.700. Actualment, l'Institut Clínic d'Oftalmologia de l'Hospital Clínic està immers en un gran projecte d'actualització i modernització de les seves infraestructures, que inclouran un nou bloc quirúrgic que comptarà amb 4 quiròfans d'última generació, on es podran implementar les més innovadores tècniques en cirurgia oftalmològica, que el situaran en l'any 2020 en una posició de centre d'excel·lència en oftalmologia. Juntament amb aquesta nova àrea, es construirà un espai destinat a la formació en salut ocular, el Clinic Eye Training Center,
que representarà el primer centre de formació i entrenament pràctic en oftalmologia que parteix d'una iniciativa d'un hospital universitari. Les seves instal·lacions integraran els últims equips i tecnologies per l'entrenament pràctic en salut ocular. Disposarà de canals educatius que permetran connexió online amb el bloc quirúrgic i la sala de ponències. El Clinic Eye Training Center donarà l'oportunitat de formar professionals de la salut ocular de països en vies de desenvolupament que podran accedir a la formació a través del programa de cooperació Learn From Sight. Clinic Eye Training Center de l'Hospital Clínic. Molt més que un centre de formació en salut ocular. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ja hem anticipat una mica el projecte i ara el doctor Dan els donarà més detalls del mateix. Alfredo, quan vulguis. Bueno, buenos días a todos por estar aquí. Y yo voy a empezar hablándoles de sueños. Y entonces dirán, ¿qué hace un médico en un hospital como este hablando de sueños? Pues bueno, yo creo que los sueños tienen alguna ventaja. Los sueños te permiten ser optimista. Los sueños te permiten ser optimista. Y es bueno tener sueños en la vida. Los sueños también permiten que lo imposible pueda ser posible también. Y por lo tanto, los sueños también tienen otra ventaja, que soñar no cuesta dinero. Una gran ventaja. Pero los sueños hay que hacerlos realidad. Hace 2 años tuvimos el sueño de que había que hacer una nueva área quirúrgica en el Instituto de Oftalmología y realmente pues era difícil, no había dinero. Época también que aún se estaba en época con pocos recursos. Y para que los sueños sean realidad hacen falta algunas cosas. Uno, que se alineen los astros. Aquí se alineó un astro, que no es porque esté aquí, fue el doctor Campistol. ¿Por qué? Porque si el que manda no se alinea contigo, mal asunto. Y al final porque él generó aún más entusiasmo que el que teníamos nosotros. Y por lo tanto, es muy importante que se alineen los astros para mí, para conseguir que los sueños sean realidad. Otro, que la gente que esté contigo se lo crea. Y en el Instituto de Oftalmología, muchas personas han ayudado a que este proyecto, que era un sueño, se vaya convirtiendo en una realidad. Es difícil también centrar en alguien, pero la persona que ha estado más cercana al lado mío y que realmente ha creído más en ese sueño ha sido el doctor Sánchez Dalmau, que realmente además siempre ha sido un poco contrapunto mío. Él es más realista que yo. Y siempre decía, Alfredo, te estás pasando, esto no sé si podrás, esto... Pero ha sido un contrapunto muy bueno. Y luego en el hospital también, pues la persona que lleva el área de mecenazgo del hospital, que es Nuria Vilamayó, no sé si está Nuria por aquí. Aquí. Pues Nuria también nos ayuda mucho y los profesionales del instituto. Entonces conseguimos que todo fuera tomando forma. El Instituto de Oftalmología, antes ha estado, lo he explicado, es un centro que fundamentalmente tiene las 3 partes. En la oftalmología pública es muy difícil conseguirlo. Y lo conseguimos y lo han conseguido los profesionales que trabajan en el instituto. Hemos hecho algo también que es crear cantera. Crear cantera. Tenemos muchos profesionales que hemos formado que luego se han podido quedar con nosotros. Y eso para mí es clave. Nosotros atendemos a 500.000 de habitantes. Visitamos el año pasado 50.000 personas, hicimos casi 5.000 intervenciones. Y el sueño empezó y pudimos tener recursos para hacer una nueva área quirúrgica, que es la que ven en esta parte de la izquierda. Todo en general van a ser 1.000 metros cuadrados, pero esta primera parte son 4 quirófanos nuevos de oftalmología. Estos 4 quirófanos nuevos de oftalmología va a ser un área central del paciente con toda la innovación tecnológica y esto pues tenemos recursos públicos para conseguir esta parte. Pero quedaba la otra parte del lado que eran los quirófanos actuales. La dirección del hospital me dijo, mira Alfredo, los quirófanos actuales pueden ser para un espacio para oftalmología si se consiguen recursos. Si se consiguen recursos porque para hacer esta segunda parte no había recursos suficientes para hacerla. Y se nos ocurrió y fuimos diseñando lo que podía ser una zona de formación al lado de los quirófanos. ¿Y por qué es importante?
porque esa zona de formación tendrá tres partes. Una, un aula conectado directamente con los quirófanos y donde se podrá enseñar lo que se está haciendo dentro de los quirófanos. Una zona que tiene este nombre así más raro, que es Dry Lab, que son máquinas que utilizamos en los quirófanos, por ejemplo, simuladores. Yo antes le comentaba a Marc que cuando corre una carrera, antes tiene que probar la moto y ver a ver cómo funciona en simulación. Un piloto de aviación, cuando pilota, antes ha tenido que probar y tener que saber con simuladores cómo funciona. Por lo tanto, en esta zona veremos las máquinas y simuladores. Y luego una parte de cirugía experimental, con ojos de cerdo, enseñar a que la gente las técnicas quirúrgicas que hay. Todo conectado con lo que pasa dentro. De alguna forma es conectar lo real con lo virtual. Lo real con lo virtual. ¿Y quién va a poder beneficiarse de esta zona? Pues estudiantes del grado de Medicina y Bioingeniería. Nosotros somos un hospital universitario, muchos de nosotros damos clases en la facultad, todo el instituto es universitario. Tenemos estudiantes del grado de Medicina, aquí está el doctor Trilla, decano de la facultad, y nuestra facultad es la mejor, pero creemos aún que sea mejor aún de lo que era antes. Y ahí queremos enseñar a los estudiantes no solo de Medicina, sino también de Bioingeniería. Queremos estudiar y debemos enseñar también a los residentes de oftalmología, que se están formando, y a oftalmólogos en general, también que quieran aprender más en oftalmología. ¿Por qué? Porque, como hemos visto en el vídeo, la formación es clave y la visión es clave de las personas. Y para tú curar, tienes que formar. Y también queremos ayudar a países que no tienen los mecanismos y los recursos para afrontar los problemas visuales con este programa que le hemos llamado Learn for Sight. ¿Por qué en inglés? Porque siempre a veces quedan más redondos los nombres. Y queremos desarrollar un proyecto de colaboración para países en desarrollo de oftalmología solidaria y cooperativa. Miren, hay 36 millones de personas ciegas en el mundo, pero el 75% de las cegueras se pueden curar o pueden prevenirse. Hoy en día, nosotros hemos hecho, y aquí a la derecha está el doctor Jorge Peraza, que está aquí, hemos ido a Haití a operar cataratas y otras patologías. Es importante operar. Esta paciente que tiene aquí a la izquierda es una paciente de Haití que tenía cataratas. Pero para mí, tanto como ir allá a curar, es importante enseñar para poder prevenir. Simplemente con unas gafas hay gente que puede ver de allí. Y hay que enseñar a que las personas que estén allí, los oftalmólogos, enfermeras, sepan algo tan fácil como es graduar y llevar gafas allí. Por lo tanto, queremos que este programa de Learn for Sight haya becas, estancias formativas, formación a distancia, trabajo luego allí en el territorio, con proyectos de teleoftalmología y buscar recursos para la asistencia. Nosotros ya en el programa Learn for Sight tenemos un programa con Haití, a través del Hospital Plateau, que está dentro de una alianza estratégica con nuestro hospital. Hay un programa en Senegal, que como ven aquí, pues el doctor Pujol enseña para que luego esta persona pueda ahí también explorar a los pacientes. Y también tenemos posibilidades de realizar un programa cooperativo con el Chad. Con una gafa un paciente puede ver. Con un simple móvil que se haga una fotografía, esa imagen se puede enviar también. Y enfermedades como la que tiene este paciente, que es un glaucoma, que tiene la presión del ojo alta y alteración en el nervio óptico, eso se puede mejorar y se podría prevenir la pérdida de visión. Queremos que para ese programa del Learn for Sight, Marc sea el embajador. El embajador que enseñe y que de alguna forma promocione la posibilidad de tener recursos para atraer personas del tercer mundo aquí para poderles enseñar. Y lo de los sueños no vale dinero, sí que vale dinero, y tenemos que conseguir para que esta clínica y training center sea una realidad. Necesitamos recursos, recursos para ponerlo en marcha, y queremos dar las gracias a muchas de las empresas que están aquí, a todas las personas que nos han ayudado hasta ahora, a Yusef María, a Keiko, a Cristina, a Yasmina y a Mar, porque esté aquí, porque necesitamos que la sociedad civil y las industrias nos ayuden a que esto sea una realidad, porque necesitamos ponerlo en marcha y necesitamos luego que sea sostenible. Y sabemos que tenemos un reto mayúsculo de hacer que todo esto funcione, pero creemos que tenemos una gran ilusión porque esto funcione. Y nosotros podemos hacer programas formativos, podemos conseguir donaciones también, micromecenazgo. Todo el mundo
que dé y aporte algo para este proyecto, su nombre saldrá en el centro. Todo el mundo tiene que saber que lo que dé va a servir para que la gente vea mejor. Y ya tenemos un fondo de ayuda humanitaria y de desarrollo en el hospital que vehiculiza muchos fondos que se hacen para este tipo de proyectos. Y nada más, simplemente decirles que hay días como el de hoy, después de tanto tiempo que hemos trabajado, que uno se siente orgulloso de trabajar en este hospital. Yo creo que es el mejor hospital para trabajar, siempre lo he creído, toda mi vida trabajo aquí. Y también de vivir en una ciudad como Barcelona, donde hay este espíritu de cooperación y de solidaridad que estoy convencido que va a hacer que este proyecto, el sueño ya hay una parte que es realidad y aún se convertirá en más realidad en un espacio corto de tiempo. Muchas gracias. Molt bé, moltíssimes gràcies, doctor Dan, enhorabona i de veritat gràcies des de la direcció de l'hospital per el teu lideratge, per el teu compromís i per la teva implicació amb l'oftalmologia i amb aquest hospital. Senyor Pou, Josep Maria, què el motiva vostè estar aquí aquest matí? No sé si tinc aquest micro o tinc aquest. El que vostè vulgui, o tots dos, potser així l'escoltem millor. Hola, bon dia. Què em motiva a mi estar aquí? En primer lloc, per sobre de tot, l'agraïment. L'agraïment, l'experiència. Jo sóc una d'aquestes persones que cada vegada que entro a la consulta d'un metge, que entro en un hospital, que entro en una clínica, em sento el més ignorant de les persones, el més desprotegit, em converteixo en un nen petit, quasi de bolquers, en mans dels metges. No en sé res, absolutament res, d'això que vosaltres domineu, la majoria de vosaltres, de la feina, de la tasca immensa, sagrada que es fa en aquesta casa. I jo entro sempre en una consulta d'un metge mort de por, doncs bé, he d'agrair primer haver arribat aquí, a la consulta oftalmològica del doctor Adán i del doctor Sánchez Dalmau, que és qui primer em va rebre i em va posar les mans del doctor Adán. Tots dos van aconseguir que allò que feia 6 mesos que a mi m'atormentava i em feia morir de por, pensant que una afecció visual que tenia podia arribar a conseqüències molt extremes en tan sols 15 dies. Més ben dit, en mitja hora de consulta i de tranquil·litat em vam treure la preocupació de més de 6 mesos llargs i em van solucionar el problema en 15 dies. Vull dir, no són els meus àngels de la guarda, vull dir, el que em demanin. Ells, en aquest cas concret, i qualsevol metge, us estic veient meravellosament bé, i fa 8 mesos jo només veia una mica de boira negra per tot arreu i cada vegada aquesta boira era pitjor. En qualsevol cas és això, el testimoni. Jo vull aportar aquí el testimoni, com es diu, en vivo i en directo, d'un d'aquests pacients que s'ha beneficiat del coneixement, de la sabidoria, de la generositat i del tracte humà, en aquest cas del doctor Sánchez Dalmau, del doctor Adán, que són representants de molts dels doctors que hi ha en aquesta casa. M'han dit que jo tenia 5 minuts per parlar. No, ja sé que ja n'he consumit almenys 3 i mig o 4, però els actors són persones que estem acostumats sempre a parlar fent servir les paraules que han escrit altres persones, de Shakespeare, a Calderón, a Lope de Vega, a Molière o a tots els autors dramàtics actuals o poetes. A mi m'agradaria en aquesta casa, que és un temple de la ciència i on hi ha tanta ciència en aquest moment, posar-hi una petita gota de poesia. I m'he pres la llibertat de donar-vos les gràcies a tots, a vosaltres, al doctor Sánchez Dalmau, al doctor Adán, i a demanar, lògicament, a participar en la col·laboració de tothom envers aquest projecte nou, de fer-ho amb un petit poema, 2 minuts, que crec que expressa meravellosament bé. Ningú ha pogut dir en poesia de manera tan eficaç i tan bonica el que significa poder-hi veure. És un poema de Miquel Martí Pol, que segur que coneixereu, però que crec que ressonarà molt bé en aquests moments, i que diu: salveu-me els ulls quan ja no em quedi res. Salveu-me la mirada, que no es perdi. Tota altra cosa em doldrà menys. Potser perquè dels ulls me'n ve la poca vida que encara em resta, i és pels ulls que visc adossat a un gran mur que s'enderroca. Pels ulls conec i estimo i crec i sé, i puc sentir i tocar i escriure i créixer fins a l'altura màgica del gest. Pels ulls em reconec i em palpo tot, i vaig i vinc per dins l'arquitectura de mi mateix en un esforç tenaç de percaçar la vida i exaurir-la. Pels ulls puc sortir enfora i veure llum i engolir món i estimar donzelles, desfermar el vent i aquietar la mar, colrar-me amb sol
i amarar-me de pluja. Salveu-me els ulls quan ja no em quedi res. Viuré, bo i mort, només en la mirada. Miquel Martí Pol. I res més, la paraula del poeta no es pot millorar, o sigui que moltes gràcies, doctors, i que endavant i tot el que faci falta per aquest projecte i per tots els que tinguin a veure amb millorar la nostra qualitat de vida. Molt bé, moltíssimes gràcies, Josep Maria, gràcies per aquestes paraules de Martí Pol, que sempre d'alguna manera ens il·luminen i ens ajuden, i gràcies realment per les teves paraules i per la teva implicació. Moltíssimes gràcies. Molt bé, Marc, explica'ns, suposo que guanyarem el Campionat del Món, ajudarem en els malalts, Tro de Cervera, número 93, heptacampió del món de GP. Què ens expliques? Per què estàs aquí en aquest projecte? Per què tenim el privilegi també de tenir-te aquí? Bon dia a tots. Bueno, després del poema, cuidao, que emocionaré una mica. Però bueno, per què estic aquí? No només com a ambaixador, sinó també pues, com a testimoni. 2011 va ser pues, un any difícil, un any, una final d'any. Vaig tindre una greu lesió de la vista, on bueno, pues, vaig tindre diplopia, visió doble. El que més va ser dur pues, va ser els 5-6 mesos de veure i doble, però de tindre la intriga aquesta de si podré anar amb moto, si no. Si podré continuar la meva carrera deportiva, si no. I va ser allà on vaig topar, on vaig visitar amb el doctor Sánchez Dalmau, on bueno, el primer comentari pues, va ser no sé, no puc assegurar 100% si podràs anar amb moto una altra vegada. Allà, lògicament, com a tot esportista, tu no en tens ni idea, me'n vaig amb un altre, perquè no... I pues, vaig tornar al sector amb el senyor Sánchez Dalmau, amb el Bernat, perquè pues, és el que em va dir les coses clares, és el que bueno, pues, gràcies a ell torno anar amb moto. Però no només torno amb moto, sinó que durant aquests 5 mesos vaig veure que amb la vista, és allò que diuen que fins que no perds algo no ho valores, pues vaig veure que no només era la moto, sinó que era la vida quotidiana, on se'm feia difícil caminar pel carrer, on se'm feia difícil baixar escales, on se'm feia difícil veure la tele, coses que fem al dia a dia, on se'm feia difícil llegir, bueno, impossible, i bueno, és allà on aprens a valorar les coses, i com que sempre m'han ensenyat o m'han educat a ser agraït, quan em van proposar a través del Bernat, del doctor Sánchez Dalmau, pues, estar aquí com a ambaixador, a portar el meu petit granet d'arena. A mi no m'agrada dir ambaixador, sinó a portar el granet d'arena, a donar a conèixer aquest gran projecte, sobretot a que arribi a altres països, i bueno, a donar l'oportunitat. Per què? Perquè si a mi no m'haguessin donat l'oportunitat d'anar amb moto, no m'haguessin ensenyat, no hagués arribat on he arribat i no estigués disfrutant tant, no hagués disfrutat durant tota la meva carrera deportiva i el que estic fent ara, i bueno, és allà on bueno, aquest projecte de cooperació, tot aquest projecte que ens han ensenyat, crec que tots junts el podem fer realitat, i bueno, aquí em teniu per aportar el meu granet d'arena, i si fa falta que n'aporta un altre, l'aportaré, no passa res, m'hi comprometo aquí davant de tots, i bueno, esperem que tot sigui un èxit i que, bueno, que siguem pioners, no?, també aquí a Barcelona. Gràcies. Molt bé, Marc, moltíssimes gràcies. Gràcies per fer-nos disfrutar quasi cada diumenge amb les teves victòries, encara que darrerament he tingut algun ensurt, però bueno, jo crec que ho recuperarem el proper diumenge, i sobretot gràcies realment per la teva cooperació, la teva solidaritat i el fet de compartir realment aquest projecte, perquè gra de sorra realment que portes de manera molt significativa en aquest projecte. Aquest era el projecte que els hi volíem explicar, un centre nou d'oftalmologia en el marc d'un hospital públic com és l'Hospital Clínic, amb una vessant important, que és la formació oftalmològica global, des de l'estudiant fins al professional, fins al resident, fins a l'oftalmòleg, sense oblidar-nos d'una part que creiem que és important i que és la nostra responsabilitat, que és aquesta formació cooperativa, solidària, amb gent, amb malalts, amb professionals
que no tenen tants recursos com nosaltres i, com deia el doctor Dan, a vegades amb bona voluntat, amb capacitats i amb un mòbil fent una fotografia podem evitar aquest 75% de cegueses que es donen avui arreu del món i ho podem evitar-ho, i ho podem evitar-ho doncs, amb la col·laboració primer dels professionals i després segur de tots vosaltres. Per tant, aquest era el projecte que els hi volíem explicar i ara, si els hi sembla, obrirem algunes preguntes concretes del projecte. No es pot preguntar al Marc si guanyarà o una mica el que va passar, però sí que es pot preguntar al doctor Dan i al senyor Pou i al Marc sobre el projecte i a partir d'aquí tenim la premsa també invitada. Si hi ha alguna dubte, si hi ha alguna pregunta, contestarem en concret a les preguntes del projecte. Endavant, sisplau. Més freqüents d'aquest 75% que provoca ceguesa en el tercer món. Si hi ha més centres en el món que faci aquesta col·laboració amb països del tercer món, i al marge del xat, heu dit Senegal i Haití, si hi ha més països que s'han interessat en aquest projecte. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Doctor Adán. Dentro de las cegueras evitables, en el tercer mundo, pues una de las causas más frecuentes es la catarata. La catarata, evidentemente, es una causa de ceguera que es tratable quirúrgicamente, pero cuando uno va y de los proyectos que se han hecho en países en desarrollo, por ejemplo, hay una enfermedad que es el glaucoma. Glaucoma significa tener la presión del ojo alta. Es una enfermedad que al principio no da ningún tipo de patología, pero que luego el paciente va notando pérdida de visión y se altera el nervio óptico. Con unas gotas, que son muy baratas, se puede evitar que la enfermedad progrese. Pero claro, hay que diagnosticarla también. Luego, hay mucho paciente diabético también en ciertos países que también con proyectos que se pudiera hacer de enseñar a mirar el fondo de ojo, máquinas para hacer fotografías que se podrían enviar aquí, se podrían también evitar. Y por lo tanto, yo creo que ahí habría que centrarse, en ese tipo de patologías. Pues hay muchas patologías también de la retina que en esos pacientes también se pueden producir. Centros como el nuestro, hay centros que hacen proyectos como he explicado, de formación, con simuladores, con un quirófano experimental, pero ninguno a la unaria quirúrgica. Esto conecta lo real con lo virtual. Lo real con lo virtual. Lo que tú enseñas en el espacio que estamos construyendo, es lo que luego se está haciendo en los quirófanos. Y a su vez está conectado con las consultas, con los pacientes. Por lo tanto, ese proyecto no existe. Hay espacios de wet lab que tienen compañías farmacéuticas, pero que son sus wet labs. Esto es un centro público, universitario, y que tiene un espacio abierto a todo el mundo. Abierto a todas las empresas farmacéuticas que quieran colaborar. Y por lo tanto, eso lo hace. Yo creo que en Europa no hay un proyecto como este. ¿Por qué? Porque el espacio ya se pensó de los dos espacios intercomunicados. ¿Més preguntes, més comentaris? Sí, los países de colaboración. Sí. Nosotros hemos empezado por los países en los cuales tenemos una posibilidad de colaboración. Real hasta ahora es en Haití. En Haití está aquí el doctor Jorge Peraza y otros oftalmólogos de aquí del instituto, como el doctor Giral, la doctora Millá. Enfermeras también que han viajado allí y se ha hecho trabajo de campo allí. Pero cuando tú vas allá y operas pacientes, en principio es como una gota de aceite simplemente. O sea, sí, colocas y haces mucho, pero yo siempre cuando he hablado con ellos, el tema está en decir, queda mucho por hacer. Queda mucho por hacer. Senegal, como he comentado, hay un proyecto con el Hospital Plateau, que también está aquí el doctor Pujol también, que es un proyecto que lo que va es llevar gafas ahí, algo tan sencillo como llevar gafas para que la gente vea por un problema de graduación, que hay gente a lo mejor que no ve porque no tiene unas gafas, y también de enseñar allí a las personas. Y el chat es un proyecto que también tenemos de futuro, porque el Clinic ya trabaja en proyectos del chat en otras áreas, porque el doctor Perriba, que está aquí también, es decano de la Facultad de Medicina de allí, y que la idea sería de que cuando acaba allí un estudiante de medicina que quiera hacer oftalmología, venga aquí. Pero claro, cuando acaba allí, lo hablé yo con el doctor Riva, es decir, ¿cómo se forma alguien que quiera hacer oftalmología? Entonces la idea es decir, montemos una estructura, luego hay que hacer una fase luego de seguimiento allí, pero ofertar, esos son los tres países, pero yo que trabajo mucho redes sociales, en cuanto empecé a poner todo esto ya me dijeron, oye, una enfermedad aquí en el hospital, y Gambia, ¿por qué no?
Y otro, un oftalmólogo que es de la República Dominicana también me preguntó lo mismo. Doctor, en la República Dominicana. Yo creo que todo esto tenemos que ir abriéndolo, sabiendo que luego está la estructura allí, que es muy difícil, luego el seguimiento, y tenemos que ir abriéndolo a todos los países que podamos hacerlo. Por eso también haremos más, daremos más becas, podremos formar a más, contra más recursos tengamos. Més preguntes, més comentaris. Tenim aquí la senyora Cristina Fargas, que també va actuar en el vídeo, que l'hem vist nedant amb el seu net. Amb els seus nets, no sé si ens vol fer algun comentari, Cristina. Tenim algun micròfon per la Cristina? Sí. Hola, gràcies. Jo vaig tenir la sort de que em comencés a tractar el doctor Adán en una malaltia de druses familiars que em van provocar un edema de màcula. Tinc l'ull dret amb la malaltia, però que per sort me'l va vigilant i esperem, creuem els dits, que es quedi aquí. I em va proposar, doncs, si volia participar, i encantada, perquè com ha dit també el Josep Maria Pou, crec que tot el que es pugui fer i ajudar per donar a conèixer uns projectes d'aquestes dimensions i amb aquesta generositat i amb aquesta professionalitat, doncs estic, la veritat, molt, molt contenta d'haver pogut participar, i el doctor Campistol també, que va ser el que em va adreçar al doctor Adán, i li agraeixo molt. I doncs espero que sigui un èxit i que pugui arribar a moltíssima gent. Gràcies. Moltes gràcies, Cristina. La senyora Yasmina Moreno, que jo crec que és una fan número 1 del doctor Adán, no? I que no li ha de deixar mai de veure, esperem que sigui així, ens vol segur dirigir unes paraules. Yasmin, tenim el micròfon? Bueno, que conste que soy fan, porque soy paciente del doctor Adán desde los 4 añitos. Entonces, claro, ahora lo entendéis, ¿no? Tengo 27 ahora. Bueno, realmente empecé con una artritis reumatoide juvenil y luego me vino el tema de las cataratas, después me vino el glaucoma, que me operó aquí mi doctora Pazos. Y bueno, lo primero, agradecer enormemente al doctor Adán, porque bueno, es muy importante dar con un doctor que te sepa llevar. Y bueno, y también agradecer que hayáis contado conmigo, que estoy muy contenta, y bueno, y poder participar y ayudar muchísimo, tanto en infantil, porque yo creo que es importante, ¿no? Cuando eres pequeña, bueno, que te hablen y te comenten que esto es curable, que no es que te vais a quedar ciega ni puedes hacer una vida normal. Que aquí estoy yo y que, bueno, la vida sigue, que es una enfermedad que hoy en día se puede curar. Gracias. Molt bé, moltíssimes gràcies a Yasmin. Moltíssimes gràcies, Yasmina, endavant, i gràcies per el compromís i per la col·laboració. Tenim aquí l'autor del vídeo, l'Alfredo i l'Alberto, crec que ens volen també dir unes paraules. No diré el cognom, però és Alfredo i Alberto, endavant. Bueno, nosaltres som els autors de... L'Alberto no està amb mi, l'Alberto està a Nova York, treballem allà, i bueno, quan el meu pare em va dir d'ajudar amb això, doncs bueno, no ho vam dubtar, no? I bueno, gràcies a l'esforç de tothom, perquè no només és meu, sinó que molta gent ha ajudat en això, vam poder fer això i estem molt contents d'haver participat i fer-ho de la millor manera. I bueno, ja està, no? Molt bé, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, enhorabona realment per la feina, que el resultat és bo i crec que ens has emocionat a tots plegats. Vull dir que moltíssimes gràcies a l'Alfero, i li dono també les gràcies a l'Albert quan arribis a Nova York. Tenim aquí també el president del Col·legi de Metges, que malauradament el tenim de peu, amb la qual cosa és un acte de poca coordinació nostra. Crec que és molt amic de la casa i segur que vol dir unes paraules. Doctor Pedrós, Jaume. No, només manifestar la meva satisfacció, també personal, perquè amb el doctor Adán som amics des de fa molts anys, però jo crec que aquesta aposta que fa, que torna a posar el lideratge de l'Hospital de l'Oftalmologia Catalana al concurs del món, i a més sumant, no? Sumant, buscant col·laboracions, jo crec que això aporta el millor de l'esperit de la medicina catalana, i em sembla que això només podem que celebrar-ho, donar el màxim de suport
i sobretot que no creixin masses enveges, sinó que creixin, si pot ser, doncs ganes de poder fer coses semblants i col·laborar. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Pedrós. Crec que hi havia una pregunta al fons, sí, endavant. Un parell de preguntes per tu, Marc. Quan te vas a cenar... Centrades en el projecte, de la cursa el diumenge en parlarem el dissabte a la tarda. Contabas a cenada tu problema de visión hace unos años, espérate, que le dé a grabar, que si no esto no sirve para nada. Eso, contabas hace unos años tuviste un problema de visión, tú que vas a 200, 300 en cada carrera, no sé si en algún momento te llegaste a plantear dejar el motociclismo porque dijiste, es que me juego la vida en cada curva. Bueno, es parte de nuestro riesgo, lo aceptamos y está claro que pues cada domingo sí, domingo no, pues estamos yendo a 350 km por hora y el riesgo está allí, pero es nuestra pasión, ¿no? Y sin motos no sabría vivir y cuando pues entré en la consulta del señor, del doctor Sánchez Dalmau y bueno, pues me dijeron que yo sabía que tenía un problema en la vista, veía doble, veía una imagen arriba y la otra abajo, o sea, y era imposible hacer vida normal, iba andando por la calle y me mareaba y no, y bueno, lógicamente preocupaba no solo ya la moto, sino que también pues qué sería de mi vida y más cuando, bueno, te dicen que te tienes que esperar unos 4 o 5 meses a que se estabilice la lesión, luego veremos si se puede operar, si no, si cómo va la operación, entras en un quirófano sin saber si saldrá bien o no, sales del quirófano, te abren el ojo y ves peor, o sea, es verdad, y dices, ¿qué pasa? ¿Qué me has hecho? Y bueno, es ahí donde, bueno, pues aparte de buenos doctores, un doctor tiene que tener pues buenas personas, ¿no? Y saber pues tratar al paciente, saber tranquilizarlo y bueno, allí pues fue un largo proceso de recuperación. Y bueno, sí, fue una lesión que me la provocó la moto, pero cuando yo estaba lesionado, quizá pues las ganas de subirme otra vez en la moto es las que me hicieron recuperarme rápido y recuperarme perfecto, ¿no? Con ayuda de los doctores, así que bueno, sí, se me entrecorta la voz porque no me imagino una vida sin motos, pero siempre les estaré agradecido y por eso estoy aquí en este proyecto. Cuando me lo dijeron, pues fui el primero en estar abierto, ¿no? A colaborar, ¿por qué? Porque mi familia, mis padres me enseñaron siempre a ser agradecido y lo debemos ser y bueno, pequeño granito de arena que no es suficiente para llenar el saco, pero que seguro que ayuda. Y espero que el doctor no se me enfade mucho. Cuidado, que soy bastante duro. Pero ya sabes, tú bien sabes que la actualidad marca. Y te tengo que preguntar por actualidad. Lo siento que no se me enfade el doctor. Pero ya sabes que ayer Nadal ganó su 19º Grand Slam. No sé qué opinión nos puedes dar de un compañero de deporte y si crees que es el mejor deportista de la historia del país. Bueno, ese... Madrid y tal, pero bueno. Sí. ¿Qué decir de Rafa Nadal, no? No pude ver el partido entero porque hoy tenía que venir aquí y antes de venir aquí tenía que entrenar, me tenía que levantar a las 7 y digo, bueno, va, para ser personas iremos a dormir y mañana veremos. Pero tengo ganas de ver el partido repetido, he puesto ya en mis redes sociales hoy, pues es todo un referente, qué decir, de Rafa Nadal, sobre todo porque nos enseña que un año puede ser bueno, pero el siguiente puede ser mejor, ¿no? Y es ahí donde pues no solo es de los deportistas, sino también las personas, pues hacer una cosa muy bien hecha, pero siempre la puedes superar, no hay techo, yo creo que los límites se los pone uno mismo y bueno, me acuerdo cuando decían, Rafa, las lesiones, las rodillas, ya no podrá, ya está, pues lo tendría que dejar y ahora pues con 33 parece que está en su mejor momento de forma y es ahí donde bueno, los profesionales ayudan y bueno, y seguramente pues su mentalidad de ganador puro también le ayuda y es, ya te digo, todo un referente y para mí pues si no el mejor, uno de los mejores deportistas que tenemos en la actualidad y en la historia. Molt bé, moltíssimes gràcies. Dado un poc el tono de les preguntes, si tens una tercera pregunta, te la permitimos, eh? Moltes gràcies. Endavant, sisplau. Jo
quería hacer una pregunta. Hoy obviamente han habido aquí testimonios, pero a mí sí que me gustaría preguntar, sobre todo al doctor Adán, que es a quien conozco más, todo el grupo de pacientes y familiares de pacientes que estamos implicados, sí que me gustaría preguntarte cómo podemos colaborar de una manera activa y continuada en un proyecto de este tipo, por favor. Sí, yo creo que un aspecto que es muy, muy importante, que es como también hemos orientado, de que realmente las empresas pueden ayudar mucho, pero las personas también. Y va a haber un tema también muy importante, micromecenazgo también, en el sentido que cada aportación que haga alguien para que esto sea una realidad va a ser buena y su nombre va a salir. Su nombre estará en algún sitio que pondremos de todos los donantes que ha habido. Asociaciones de pacientes, por descontado, yo creo que es clave en la medicina actual las asociaciones de pacientes, pero las personas. Las empresas van a ser muy importantes, pero las personas también. Y queremos que todo el mundo se siente importante. Esto es un tema muy, muy americano. En Estados Unidos hay mucha idea de devolver a la sociedad lo que la sociedad ha hecho por ti. Y eso es lo que queremos hacer aquí. Nosotros esto será más grande cuanto más grande lo hagan las personas. Y por lo tanto creemos que ahora tenemos una labor grande, Nuria, que también está por aquí, Nuria Vilamayor, otra vez. Estaba. Nuria, de explicar esto bien, de explicarlo bien y hacer una buena difusión y explicación de lo que es el proyecto. Pero necesitamos a todo el mundo, damos a todo el mundo. Aquest projecte, tal com ja s'ha comentat, és un projecte realment universitari i tenim aquí el degà de la facultat i potser val la pena que el doctor Trilla també ens digui unes paraules sobre la importància que té per als alumnes de la nostra facultat realment aquest projecte. Podem donar un segon al micro i et dono la paraula un segon. Endavant, Toni. Bé, bon dia, moltes gràcies. La veritat, primer confessar que jo també sóc pacient. I aquí tinc diverses de les meves oftalmòlogues que també en cuiden i el doctor Dan també lògicament i simplement si s'hi serveix de marca de garantia si els de la casa anem aquí és que coneixem molt bé on anem, vull dir, d'entrada, vull dir que estan vostès segur a les millors mans. Segona, com diu el doctor Campistola, avui és un dia en el qual et sents especialment orgullós de treballar en un hospital com aquest, de ser membre de la comunitat docent universitària que està relacionada amb aquest hospital, perquè aquests projectes són els que ensenyen, en el fons, el que volem que els alumnes aprenguin. Els alumnes han de ser primer bones persones, han de ser solidaris, han de ser generosos, han d'entendre que els problemes d'aquí són uns i els problemes d'altres països són altres. Jo crec que en un projecte com aquest es donen tots els valors o gran part dels valors que pretenem ensenyar als metges. Després ells els ensenyaran la part tècnica, que és molt important, però hi ha una part essencial que són els valors. Finalment dir que absolutament la Universitat de Barcelona, la Facultat de Medicina, que en aquest cas tinc l'honor de representar, a la disposició absoluta d'aquest centre. Intentarem ajudar des de totes les vessants. Els alumnes també poden fer moltes coses, no solament aprenent, sinó també ajudant aquests projectes de cooperació, i etc. De manera que estem encantats i tant de bo això sigui una realitat i segur que se'n beneficien tots des de tots els punts de vista, des del punt de vista tècnic i també des del punt de vista de valors de la professió. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, doctor Trilla. Gràcies, Toni. Doctor Giral, que estàs liderant una mica aquest projecte cooperatiu. Endavant. No. El líder més el doctor Peraza. I de fet, el tenim aquí davant, però tu també ets allà, part i d'ànima. Jo he participat com algunes de les doctores, infermeres, gent que està per aquí. Jo volia aprofitar aquest moment per agrair a un hospital com l'Hospital Clínic que col·labori i posi facilitats, que no és fàcil en un hospital públic perquè tot el personal que vol col·laborar pugui fer-ho. I això doncs, ho facilita molt. I no tots els hospitals ho fan, això. Moltes gràcies, doctor Giral. Tal com ja ha comentat el doctor Dan, la part cooperativa i tenint en compte l'aliança estratègica que tenim amb l'Hospital Plató, també l'ampliem al Senegal i tenim aquí la família Pujol, Joan Pujol, Jordi Pujol, que poder el Jordi com a director general, com a gerent de Plató, ens pot explicar el projecte del Senegal al qual també l'integrarem aquí i també col·laborem. Doctor Pujol, Jordi? Sí, hola. Bueno, a mi m'ha agradat el que acabes de dir, Trilla, perquè realment jo crec que el tema és els valors. Jo crec que això és fonamental. I crec que això del tema, jo em repeteixo molt amb els valors, potser perquè la història marca un i a mi m'ha marcat. Aleshores,
i sobretot estomologia, per cert. Per tant, aviam, jo crec que el tema no solament tenim que veure'l cap als estudiants, sinó cap als professionals. A mi el doctor Giral, jo crec que sí, que als hospitals tenim que fer un esforç per aconseguir que els nostres professionals vegin altres realitats. Jo el testimoni d'un metge que té 65 anys, que ha estat a Senegal ja dues vegades, i el tornava a dir, Jordi, és que he tornat a aprendre per què vaig començar a fer medicina. Jo crec que això és molt important i per tant jo crec que aquests projectes que poden anar més sense desesperar-se, perquè quan la senyoreta aquesta deia quants països, no, anem poc a poc, anem poc a poc, perquè és que si es corre massa es tropeça, no és com el teu. Gràcies. També tant, doncs algun en surt i tal. I felicitats, eh? Molt bé, moltíssimes gràcies, Jordi. I gràcies, doctor Joan Pujol, també per la vostra implicació i la col·laboració. Alguna altra pregunta? Sí, sisplau, endavant. A les 12 hem quedat d'acabar, tinc una sorpresa a última hora, però ens queden 6 minuts, per tant, ho dic perquè el Marc ha de tornar a entrenar, per tant, és molt important, i el diumenge ha de guanyar, i això és bàsic, preservar els honors. Intento anar ràpid. Endavant, endavant. Jo represento a UBEA, que és l'Associació de Pacients d'Uveïtis, llavors hi ha moltes preguntes, bueno, moltes persones que ens envien molts dubtes, no? Llavors aquest projecte que teniu és només formació a l'àrea quirúrgica o serà en general? I tots els pacients del resta de nivell nacional, hi ha molts pacients que es posen en contacte amb nosaltres perquè no troben professionals que estiguin especialitzats en uveïtis. Llavors, aquest projecte ajudarà a poder formar aquests professionals, aquests pacients, podem trobar sense els problemes que ens trobem ara, i ja està. No, el área de formación que tendrá será quirúrgica, pero todas las patologías oculares. De hecho, en ese aula se pueden dar clases, se puede hacer formación de uveítis, degeneración macular, retinopatía diabética, al lado un área de dry lab que se podrán utilizar máquinas de diagnóstico y todo conectado con las consultas. Con lo cual, los programas podrán haber también programas de preceptorship, o sea, grupos pequeños de oftalmólogos que vengan e interactúen con los profesionales. Para eso, parece una obviedad, pero tienes que tener buenos profesionales en tu instituto, que sean capaces de enseñar. Para enseñar hay que saber. Y nosotros lo que nos hemos preocupado, el hospital y la dirección del instituto, en tener los mejores profesionales. Y por lo tanto, nosotros en diferentes patologías, y como puedes saber, en uveítis, y hay aquí empresas del ámbito nacional que trabajan con uveítis, pues va a ser una de nuestras apuestas, en formar y enseñar de la enfermedad, porque al final, si sabes, a través de la formación curas, y eso para nosotros es clave. ¿Me permitís? Soy la anterior presidenta de la asociación. La duda en que nos entraba, que para mí está claro, pero igual me equivoco, que se trata de diagnóstico y tratamiento, no solamente intervenciones quirúrgicas. No. Y la otra cosa que, un poco porque esta también es Asmina, es la población pediátrica, que supongo que también la formación se extenderá a los oftalmólogos pediátricos, que para nosotros es muy importante. Sí, podemos colaborar perfectamente con San Joan de Déu también, que tenemos colaboración con ellos. Molt bé, alguna altra pregunta, comentari? Tenim també aquí el senyor González, el president de la PIME, que ens ha volgut acompanyar i que segur que col·labora i poder vol dir unes paraules, jo acabaré tancant. Senyor González? Bueno, home, jo com a representant d'empresaris sempre dic que els empresaris han de tenir molt bona vista, perquè amb els negocis cada dia és estar molt a l'aguait de tot, i per tant, doncs, tindre bona vista també fa que tinguem el màxim interès de que en aquest cas, que estem parlant d'un altre tipus de vista, doncs tinguem molt interès en que aquest centre tiri endavant, i per tant, quan el doctor Adam va proposar donar recolzament al projecte, ho vaig fer de molt de gust i espero que puguem col·laborar des de la patronal amb la coneixença que tenim de centenars o de milers d'empreses, que puguem col·laborar en posar en contacte el centre i aquestes empreses perquè siguin impulsadores o recolzadores d'aquest projecte.
Molt bé, doncs moltíssimes gràcies també. I jo ja, per acabar, hi ha una petita sorpresa al final, hi ha algú aquí es posa nerviós, però no passa res. Agrair realment primer a tots vostès, realment a tots vosaltres, la vostra presència. Agrair realment a tota la gent que ha fet projecte aquest somni del doctor Dan que sigui una realitat. Tenim aquí també la gent d'infraestructures que està sempre al peu del canyó i sempre portant idees i creativitat amb el projecte, el senyor Vilamassana, el Ferran Rodríguez, el Manel Sanz, tots plegats que ens ajuden cada dia, tot l'equip d'oftalmologia, això el doctor Dan poder va tenir el somni, però és tot l'equip d'oftalmologia, els metges, les infermeres, els optometristes, la que ho fan realitat, i només cal dir-los dues coses, agrair-los, invitar-los a participar-hi i invitar-los, esperem, a la primavera l'any que ve, la primavera saben que va de març a juny, a la inauguració d'aquest nou espai quirúrgic, a la inauguració d'aquest nou centre de formació, i a partir d'aquí comencem realment aquest projecte de poder ensenyar per veure, aquest Learn from Sight, no? Ensenyar per veure que entre tots podem ajudar i que podem millorar la salut visual de tots nosaltres, dels nostres malalts, però també de països amb més dificultat. Per tant, moltíssimes gràcies, Marc, Alfredo, senyor Pou, gràcies a tots vosaltres. I jo, si em permeten, per acabar, i és un tema que sempre acostumo fer-ho, i sempre hi ha alguna petita sorpresa, m'ha entusiasmat com ha llegit el poema el senyor Josep Maria Pou. El podríem tornar a escoltar? Vull dir que un actor com ell llegeixi un poema de Martí i Pol, crec que val la pena. De veritat? Sí, el trobem, que el trobarem fàcil, i el tornem a escoltar, que està en el Marc, que és un home, evidentment, de nervis, de ser l'emocionat, crec que val la pena tornar a escoltar. Amb això donem per conclòs l'acte. De nou, moltíssimes gràcies, i a la seva disposició per tot el que necessitin, i gràcies per la col·laboració. Josep Maria? Adeu-hi. A més, és un poema que el faig molt meu i el faig realment com a pregària. Salveu-me els ulls quan ja no em quedi res. Salveu-me la mirada, que no es perdi. Tot altra cosa em doldrà menys. Potser perquè dels ulls me'n ve la poca vida que encara em resta. I és pels ulls que visc adossat a un gran mur que s'enderroca. Pels ulls conec i estimo i crec i sé. I puc sentir i tocar i escriure i créixer fins a l'altura màgica del gest. Ara que el gest se'm menja mitja vida i en cada mot vull que s'hi senti el pes d'aquest cos feixuguíssim que no em serva. Pels ulls em reconec i em palpo tot i vaig i vinc per dins l'arquitectura de mi mateix en un esforç tenaç de percaçar la vida i exaurir-la. Pels ulls puc sortir enfora i veure llum i engolir món i estimar donzelles, desfermar el vent i aquietar la mar, colrar-me amb sol i amarar-me de pluja. Salveu-me els ulls quan ja no em quedi res. Viuré, bo i mort, només en la mirada. Doncs de nou, moltíssimes gràcies. Jo crec que fer-li repetir una tercera vegada seria exagerat, seria abusiu. Per tant, moltíssimes gràcies i que tingueu tots un molt bon dia. Moltíssimes gràcies.